els teus camins i veig el rastre que estem deixant en el teu cos malferit. Mars que escupa en plàstic i un aire enrarit i respirable, una terra que es lamenta tot de cicatrius d'un món que ja no volem. Tu pots ser la seva veu, l'acció i l'esperança. Tu pots ser la seva veu, l'acció i l'esperança. És absurd continuar embrutint aquest món que es va quedar sense vida. L'eco del presagi que ens anuncies ha de ser la veu que ens empenyi. Vull navegar pels teus mars, caminar sense fi pels teus camins. Vull ballar descalça amb tu i gaudir de tots els teus tresors. Tu pots ser la seva.